De l'11 al 17 d'abril, 7ª edició de la Mostra de Llibre Anarquista de València. Una setmana de presentacions, xerrades, debats, actuacions, gastronomia i, a més, una exposició d'art llibertari. I el 16 i 17 d'abril, parades de llibres a la plaça del Carme i xerrades i dinar al Solar Corona. mostrallibreanarquista.com. Recorda, de l'11 al 17 d'abril. mostrallibreanarquista.com 2016. Furious anger.